Así, a casa, la Universitat de València ha posat en marxa un projecte pilot de vehicles elèctrics per a professors i alumnes. Cotxes, motos i bicicletes que podran usar-se de forma gratuïta i recarregar-se al propi campus. Aquesta iniciativa forma part del projecte Evomobile i té el suport de l'Agència Valenciana de l'Energia. De moment, la primera fase està integrada per dos cotxes elèctrics, dos motos i tres bicicletes elèctriques. Els professors i alumnes que vulguin usar-los només han de sol·licitar-ho i després omplir una enquesta de satisfacció. Esta la he puesto a cargar para que la primera se viera como cargada, pero... Ya está arrancado. Pero, simplemente... ¿Sin casco? Ahí sí que saldríamos, vamos. Entonces, pero es que está enchufado.